La Comissió Dona i Ciència del Consell Interuniversitari està en funcionament des de l'any 2005, eh? per tant, aquest any celebrem el desè aniversari. Està integrada per una representació de cadascuna de les universitats catalanes i, a més a més, persones designades pel Departament d'Universitats. I el que fem, la, la comissió té com a funció vetllar per les polítiques de gènere, per la implantació de les polítiques de gènere a les universitats i els centres de recerca i fem aquest paper també assessor en el Consell Interuniversitari per per a fer aquest desplegament de polítiques d'igualtat. Jo crec que el fet de que tinguem una comissió d'oniciència aquí a Catalunya és una fortalesa increïble. Quan mires la realitat i quan veus l'evolució de les eh, carreres acadèmiques eh, masculines i femenines, hi ha moltíssim camí encara a recórrer, les dificultats, els sostres de vidre que es troben les dones per poder progressar en el que són les seves carreres acadèmiques, eh, fan, eh, que, per, per posar alguna dada, és a dir, del total de catedràtics només tenim un 21% que siguin dones. Eh? Per tant, això no és una qüestió que se solucionarà sola amb el temps, eh? sinó hi ha una conscienciació social i si no hi ha polítiques actives per a promoure que realment aquesta tendència reverteixi.